a tothom, benvinguts a aquesta nova edició del cicle de quàntica Sabadell. Aquí encara ens falten algunes persones, però comencem. Tenim algun problema petit tècnic amb el nostre Mac, no se porta molt bé amb aquest projector. Tenim una imatge quantitzada, que no es continua. De tant en tant algun companyega, però vaja, crec que està prou bé com perquè no sigui esperem massa, molesti massa. I avui tenim una sessió que esperem que gaudiu molt, perquè tenim a la Sònia Fernández Vilar, que molts de vosaltres es coneixereu perquè heu vist segurament a la tele o heu vist els seus llibres, alguns de vosaltres potser els heu llegit. I, com sabeu, avui havíem d'acabar el cicle de quàntica, tot i que al final tenim una altra xerrada, perquè se'ns ha retrasat la xerrada inaugural acadèmica de l'any de la Fundació Bosch Cabrera, que també anirà de quàntica i que estava prevista pel setembre, però finalment es va retrasar. Però la nostra intenció, quan vam començar que la Sònia tanqués el cicle, entre moltes altres coses, perquè és una molt bona oradora, com veureu avui, i ens permetia fer una xerrada molt general i que feia posava una miqueta la cirereta en aquest cicle que hem anat parlant de diferents temes de la quàntica. La Sònia és una persona dins de la ciència que té una trajectòria potser bastant diferent de les persones que han vingut els altres dies. Va començar igual que molts dels que han vingut els altres dies. A la universitat fent física, va fer una tesi, va estar treballant al CERN, va estar a l'INFO, és a dir, que ha fet moltes de les coses que eren similars a les que les altres persones han conegut, però després ha fet moltes altres coses també, ha escrit llibres, fa xerrades i ara de fet es dedica més al món de la divulgació i de fer que tots entenguem coses tan complexes com la quàntica. És l'autora d'aquests llibres que el que deia, que molta gent que anava dient se'ls havien llegit o els seus fills se'ls havien llegit. I tinc la tendència a dir en lloc de la porta dels tres panys, el pany de les tres portes, perquè com m'ha sortit bé. Ho has commutat. Però vaja, que són uns llibres molt i que van apropar moltíssim, una cosa com la quàntica és complexa a gent molt jove. Us deixo amb ella, perquè ella és la que ha de xerrar avui i us enviarem la informació per la setmana vinent, que deia en Xavier Roquer de l'Autònoma, i que fa la xerrada inaugural d'aquest curs acadèmic. Ja us deia que s'ha retrasat una mica, però no passa res. Us anticipo que l'any que ve canviem de tema, perquè l'any de la quàntica acaba, i l'any que ve parlarem de biomedicina. En el nostre cicle de xerrades parlarem d'altres coses, perquè hi ha eclipsis solars i també en parlarem, i d'altres coses que aniran passant, però sí que aquestes sessions de xerrades continuades amb una temàtica canviarem de temàtica. Per això, 2026, hem de fer un brindis i moltes coses abans. Us deixo amb la Sònia, que en gaudiu molt i sobretot prepareu preguntes, ja que la tenim aquí. Bé, moltes gràcies. Gràcies a la Fundació per convidar-me a venir aquí a Sabadell. Moltes gràcies també a tots vosaltres que heu triat passar un dijous a la tarda escoltant de física quàntica. Quasi us heu trobat els veïns a l'ascensor, segurament deuen dir que us heu volgut entendre en una conferència quàntica, però bé, esperem que quan acabeu o demà quan us els torneu a trobar, digueu, mira, doncs, no va estar tan malament, va ser més o menys entretingut i hem après coses. I bé, com ja sabeu molts si heu anat venint a aquest cicle de conferències, aquest any 2025 va ser declarat per Nacions Unides com l'any internacional de les ciències i les tecnologies quàntiques. El motiu pel què Nacions Unides va decidir organitzar o fer aquest nomenament d'any internacional de ciències i tecnologies quàntiques és bàsicament perquè es mobilitzin tots els organismes, sobretot culturals, per fer difusió del que és la física quàntica. Perquè la física quàntica bàsicament és la part de la física que ens descriu com es comporten les partícules fonamentals, les partícules més petites fins i tot que els àtoms. I quan el 1900 van començar a estudiar aquest món subatòmic, van veure que aquestes partícules es comportaven d'una manera peculiar, si més no ben estranya. De cop i volta les partícules o els electrons podien atravessar parets, podien estar a dos postos simultàniament, s'entrellaçaven, es podien teleportar, és a dir, coses que semblaven més de la fantasia o la ciència-ficció que no pas de la ciència. I moltes vegades quan fem aquesta descripció del que és la física quàntica, la majoria pensen, i és una pregunta que em trobo bastant sovint, és bé, però això deuen ser aquestes càbales que us feu vosaltres, els físics teòrics, que esteu tancats als vostres laboratoris
amb aquests comportaments tan peculiars, però no ens afecta res en el nostre dia a dia. I en canvi res més lluny de la realitat. De fet, molt més d'un terç de la nostra economia està basada en la física quàntica. Gràcies al que coneixem de física quàntica des de principis del segle passat, des del 1900, vam anar desenvolupant tecnologies que les tenim molt present en el nostre dia a dia. Totes aquestes tecnologies funcionen gràcies al que vam començar a conèixer del món de la física quàntica, gràcies al que vam començar a conèixer de com es comporta aquest món subatòmic. Del que anomenem la primera revolució tecnològica quàntica van sortir els díodes, els transistors, els làsers. Fixeu-vos que aquests conceptes sí que ara ja ens sona molt més familiar, perquè tots aquests aparells és el que ens han donat o ens han atorgat que puguem utilitzar tot el món digital que tenim al nostre abast. Telèfons mòbils, ordinadors, tot el que són ressonàncies magnètiques, amb els làsers, des que al matí escalfeu la llet al microones o aneu al supermercat i les portes s'ho s'obren de manera automàtica, tot el sistema de telecomunicacions globals que tenim avui en dia i de GPS, precisament gràcies a aquesta física moderna, física que neix a partir de 1900. Per això, Nacions Unides va considerar que era important celebrar aquests 100 anys de la mecànica quàntica i fer difusió de com funcionen o de la ciència que hi ha darrere d'aquestes tecnologies. Però no només és mirant al passat, sinó també mirant al futur. Perquè si hi ha una primera revolució tecnològica quàntica, s'entén que ha d'haver-hi una segona. I de fet estem en els començaments, o començant a obrir camí, el que seria aquesta segona revolució tecnològica quàntica. Què és el que ens trobarem en l'inici d'aquest camí? Primer de tot ens trobarem el que coneixem com a sensors o metrologia quàntica. Els sensors quàntics bàsicament ens donaran la capacitat de tenir sensors amb una precisió, ordres de magnitud molt més fina i molt més acurada que els sensors que tenim avui en dia. Lògicament les aplicacions, podeu obrir tot i que és una bola de cristall, podeu obrir-vos a la imaginació amb les possibles aplicacions, des de, per exemple, casos mèdics. Sabem que quan volem detectar, per exemple, un tumor cancerós, intentem detectar-lo en la fase més primitiva possible, però a vegades són tan petits que ni tan sols es poden detectar. Si tinguéssim, o quan tinguem a l'abast aquests detectors molt més precisos, doncs podríem arribar-ho a detectar des que són ínfims. Tots sabem les avantatges d'uns diagnòstics temprans d'aquestes malalties. Seguim més enllà, a part dels sensors quàntics, tenim el que es coneix com a comunicació quàntica. Dintre de la comunicació quàntica, a part que, per exemple, aquí a l'Info, no sé si us han parlat en aquest cicle, però estan portant o coordinant la posta a punt del que seria un primer internet quàntic, sobretot a tota la part del que seria el sud d'Europa. I dintre d'aquesta comunicació quàntica, que en principi seria molt més òptima que la que tenim, hi ha tota la part que coneixem com a encriptació quàntica. Una de les coses que de vegades ens pertorba avui en dia és la seguretat de les nostres encriptacions, la seguretat de les xarxes, de totes les dades que hi tenim posades. La comunicació quàntica, o en aquest cas encriptació quàntica, utilitza principis que després entrarem, com a superposició, col·lapsar la funció d'ona, per enviar-nos missatges de manera a priori 100% segures, si més no robustes davant d'un atac d'un ordinador quàntic, que ara arribarem també. Una miqueta més enllà que tindrem en aquest, de fet ja comencem a allunyar-nos del present, estic anant amb ordre del que podem anar tenint en quant a tecnologies. Seria el que coneixem com els simuladors quàntics. Els simuladors quàntics, a diferència d'un ordinador general, el que fan són algoritmes d'aplicacions singulars, és a dir, només amb un únic propòsit. Això per què serà útil? Per exemple, i sobretot per la recerca, per la investigació. També algunes empreses segurament en trauran profit, però, per exemple, a l'hora de simular, o quan volem crear un nou material, o volem fer fins i tot un estudi farmacològic, bioquímic, de moment el que hem de fer és crear aquests materials en el laboratori amb tot el temps, tota la despesa que això suposa i aleshores fer-ne els experiments. En el moment en què tinguis un simulador que et pugui permetre simular tots aquests processos ja des del nivell més fonamental de les seves figures fonamentals o de les seves molècules, podrem fer aquests experiments exponencialment ràpid i a més sense costos. És a dir, aplicacions, per exemple, a farmacologia, doncs seran extraordinaris. I el pas més enllà i el que captiva també més la imaginació
definició general, és els ordinadors quàntics. Els ordinadors quàntics, encara no tenim ordinadors quàntics per ser totalment funcionals, els que moltes vegades surten a les notícies, els titulars dels diaris. Google ha aconseguit Willow amb un ordinador quàntic que funciona no sé quantes vegades més ràpid que un ordinador clàssic. De moment és cert que s'estan construint aquests ordinadors quàntics però encara no són funcionals, és a dir, no podem ficar-los encara a córrer algoritmes quàntics que puguin tenir una aplicació més pràctica o real en el nostre dia a dia, o almenys un algoritme que superi un ordinador clàssic encara. Però és cert que estem en un ventall de poc temps. Els més optimistes diuen 5-7 anys, els més pessimistes uns 15 anys. Però bueno, és un ventall temporal relativament raonable per el que s'espera poder arribar a tenir un ordinador quàntic funcional. Les seves aplicacions és de l'optimització, creacions o simulacions per fer nous materials, qualsevol tipus de nova medicina. Bé, és una bola de cristall amb el que podem fantasejar de tot el que podríem arribar a tenir. Doncs el motiu de que sigui tan important fer cicles com el que s'està fent aquí des de la Fundació per donar a conèixer el que hi ha darrere de la teoria quàntica és perquè cada vegada estem organitzant les nostres societats més arrelades a la ciència i la tecnologia. I tot i així, cada vegada com a ciutadans desconeixem més, és cert que creixen de manera exponencial, desconeixem com funcionen aquestes ciències i tecnologies, amb la qual cosa, en el futur dels nostres fills, qui prendrà les decisions que afecten a les nostres societats, que depenen de ciència i tecnologia. Els polítics al Senat moltes vegades tampoc saben com funcionen aquestes ciències i tecnologies. Aleshores, si només 4 persones prenen la decisió, totes les decisions de com anirà el futur, bé, en la història de la humanitat això mai ens ha deparat res de bo, però també penso que és important que com a ciutadans tinguem almenys una idea de com funcionen o què és el que poden i no poden fer, precisament pel que dèiem, una societat amb una tecnologia molt avançada i una ignorància de com funciona és una barreja explosiva que més val evitar. Per això és molt plausible aquestes iniciatives que fa Nacions Unides per donar a conèixer i fer difusió d'una miqueta la ciència que hi ha darrere. I al final el que aquí vull és, a part de parlar d'aquesta ciència, fer un petit recorregut històric de com van evolucionant aquest naixement de la física quàntica des de 1900 fins a 1925, que és el centenari que estem celebrant. I per veure com va començar tot, hauríem de fer un viatge en el temps i en l'espai. És a dir, ens traslladem a 1900, al temps i en l'espai, ens aniríem a Alemanya, a Berlín, i ens trobaríem amb aquest personatge, és Max Planck. Max Planck era un físic teòric de la Universitat de Berlín, a Alemanya, i estava estudiant un petit detall sobre la radiació, sobre la llum, i és el que es coneixia com la radiació del cos negre. Bàsicament el que pretenia estudiar Planck era la relació entre color i temperatura de la radiació dels cossos, de la llum. Per ficar-ho en paraules més planeres, una situació que probablement haureu viscut de manera bastant quotidiana. Si us apropeu a una llar de foc i veieu les brases apagades, en el moment en què les preneu, les enceneu, al principi les brases agafen aquest to de color vermellós. Si puja la temperatura comencen a ficar-se més taronjades i quan ja fa la flama ben bona, la veieu de color groc. És a dir, a mesura que va augmentant la temperatura canvia el seu color. I fins i tot, segur que ho heu vist en algun d'aquests documentals de forns de fundició de metall, que les temperatures del foc és molt més elevada, fins i tot la veuria de color blavós. Aleshores, Planck estudiava aquesta relació entre la temperatura i el color. Tot funcionava bé, però quan t'aproximaves a l'espectre, dintre del que és l'espectre de la llum a l'infraroig, que està una miqueta més enllà del visible, del vermell, l'infraroig, bàsicament, si poseu la mà, bueno, ara perquè fa fred, però si poseu la mà al costat de la vostra cara, notareu una miqueta de calor, no? Ho heu experimentat alguna vegada. Aquesta calor que vosaltres noteu és radiació en l'infraroig, és una llum que no és visible, però la noteu en forma de calor. Doncs el que succeïa és que quan t'apropaves a l'infraroig semblava que hi havia una petita divergència. Però tot això coincideix també, a 1900, justament al costat de la universitat on Max Planck feia la seva teoria, hi havia un centre de tecnologia bastant avançat. I en allà s'estaven fent els experiments cada vegada amb tecnologia, en 1900,
però més avançada, sobre precisament la radiació. Els interessava bastant, perquè tot just acabava d'arribar un graniment, que eren les bombetes, que començaven a il·luminar, i tots sabem com funcionaven aquells fils de tungstè, a l'escalfar-se emetien radiació en forma de llum. Aleshores ens interessava molt conèixer com funcionava i optimitzar aquelles bombetes per fer llum. Rubens, que era un dels experimentals que estava fent aquests experiments en aquest centre tecnològic, era molt amic de Planck. I una nit del 7 d'octubre de 1900, el matrimoni Planck convida a sopar el matrimoni Rubens a casa, i aquests físics que no sabem parar de treballar, no li va portar una ampolla de vi, sinó que li va portar els resultats experimentals, tot just sortits del forn, que acabava de fer en la franja de l'infraroig, perquè eren experiments complicats de fer en la tecnologia de l'època. I arriba a casa i li diu: Max, no quadren gens, no segueix la corba el comportament esperat segons la física clàssica de la radiació en aquest infraroig. No hi ha manera de que quadri. Planck diuen que agafa aquelles dades, no sé si superien, agafa aquelles dades, no dormen tota la nit i es passa tota la nit intentant trobar la manera de reconciliar les dades que Rubens li acabava de donar recient sortides de laboratori amb la part teòrica. El que fa Planck aquella nit és un exercici que diu, és un enginy matemàtic que diu que ho agafa com a última desesperació i ho fa agafant la hipòtesi de que la radiació... Oh, se'ns ha apagat. Hem anat tan poc científics, que treu els dits. I ho de desenxufar, tornar a enxufar. Això no és tan científic, Sí. Això és més d'enginyers, no? De tots els programadors que diuen apaga i torna a engegar. Funcionat de moment. Perdonem. Doncs la hipòtesi que fa ell és agafar aquesta radiació, posant altres paraules, tot i que fem una música, és l'energia, o la llum també podríem dir-ne, i fa la hipòtesi que en lloc de ser quelcom continu fos discret. Què significa exactament? Imaginem que la radiació fos una llonganissa. Continu significa que podríem fer llesques infinitament primes, les podríem fer tan petites com volguéssim. Però l'enginy matemàtic que va fer el Planck és, si en lloc de ser la radiació quelcom continu i pogués fer aquestes llesques infinitament petites, faig la hipòtesi que és discret, és a dir, hi ha una llesca d'aquesta llonganissa que no la puc fer més prima. És a dir, té un gruix mínim que no la puc tallar més. I això és el que ell va anomenar el quanta d'energia. Quan ell presenta, quan Planck presenta aquests resultats en el congrés, un congrés de física molt important que es fa al desembre, és quan presenta per primera vegada la quantització i neix la física quàntica. Tot i així, Planck ell deia, o tenia la idea, que aquesta quantització era un enginy matemàtic que no tenia realment sentit físic. Planck era una persona molt correcta, complia totes les normes amb la camisa ben al mig donada, i això de saltar-se les lleis de Maxwell en el que la radiació era quelcom continu, doncs realment no li agradava i no gosava. Aleshores deia, segurament acabarem trobant una explicació que tingui un sentit físic, tot i que els quanta no. D'aquesta manera, la física quàntica naixia aquell desembre de 1900, però una mica també ho baixa i demana perdó, d'aquella manera. Fins que en 1905 hi ha un oficial de tercera, un treballador que era un oficial de tercera a una oficina de patents a Suïssa, anomenat Albert Einstein, que cau a les seves mans un article sobre l'efecte fotoelèctric. L'efecte fotoelèctric l'he vist moltes vegades quan aneu al supermercat i les portes us obren de manera automàtica. Això és gràcies a l'efecte fotoelèctric. Doncs a ell li arriba a Einstein, li arriba aquest article i veu que no es pot explicar agafant la teoria clàssica de la llum, amb l'espectre electromagnètic continu de Maxwell. Perquè fins a finals del segle XIX s'havia assumit que la llum era una ona, era quelcom continu, una ona electromagnètica ben determinada per Maxwell. Però els físics no poden dir que la llum és una ona i quedar-se tan amples. Han de fer un experiment que corrobori la seva hipòtesi. L'experiment que demostrava que la llum, o que provava que la llum era una ona, és el que es coneix com l'experiment de la doble ranura de Young. Young el que va fer és un experiment molt senzill però alhora molt elegant. Young el que va fer va ser agafar una lot, una llanterna, i l'engegava posant que l'engegués aquí. El que esteu veient són les ones de llum, imagineu-vos aquest llac en calma que li tires una pedreta i es generen aquestes ones a la seva superfície que es van propagant. Les ones de llum
és com si les veiéssiu propagant-se per aquí. El que va fer Young és que va fer passar la llum amb una paret amb dues escletxes, com veieu aquí. Què fa la llum quan es troba amb una escletxa? Doncs es cola i se segueix propagant. Però fixeu-vos que el patró que hi ha abans és molt diferent al patró que hi ha després. Què és el que ha passat aquí? Una de les ones que surt de l'escletxa de dalt, quan es troba amb una ona que surt de l'escletxa de baix, poden passar dues coses. Que es trobin les dues quan van cap amunt. Imagineu-vos-ho com les onades del mar, no? Dues onades que es troben i en fan una altra que encara més gran. Això és el que els físics anomenem interferència constructiva. I aquí la intensitat de llum seria més forta. En canvi, hi ha uns altres punts on la ona de dalt es troba amb la ona de baix, una va cap amunt i l'altra cap a baix. Interferència destructiva, anomenem nosaltres. És com si es cancel·lessin entre si. I en aquells punts hi hauria foscor. Young va deixar que aquesta llum es propagués fins al final, on hi havia una paret, i es trobava els punts on les onades havien coincidit cap amunt les dues, amb més intensitat de llum, i on havien fet la interferència destructiva, foscor. Llum, foscor, llum, foscor. Això és el que els físics anomenem un patró d'interferència. I això per nosaltres és la prova de que la llum tenia aquest comportament ondulatori, per tant la llum era una ona. Com dèiem, aquesta idea va quedar fins a 1905, quan Einstein, que d'aquella, fixeu-vos, de 1905, estava com a oficial de tercera en una oficina de patents perquè no havia trobat feina a la universitat. O sigui, ningú li havia donat cap plaça ni d'ajudant ni de pregat docents, encara menys. Però bueno, ja tenia bastant de temps. De fet, 1905 es coneix com l'any miraculós d'Einstein. Suposo que li sobra suficient temps en aquella oficina de patents com per publicar un article sobre la relativitat especial, que faria mundialment famós, o és per el que més se'l coneix. Un article que no es coneix tant, però sobre el moviment brownià, en el que aconseguia calcular gairebé el tamany promís dels àtoms. Fixeu-vos que estem parlant de 1905, però molts físics pensaven que els àtoms no existien realment. És a dir, era un enginy que els químics utilitzaven per ordenar els elements i ja està. Però Einstein, amb aquell article, li dona sentit físic als àtoms. És a dir, és el que menys es coneix, però és molt interessant. I el tercer era precisament un article sobre la natura de la llum, que és en el que tractava aquest experiment de l'efecte fotoelèctric que no es podia explicar amb un comportament ondulatori de la llum. Einstein el que fa és imaginar-se el següent, diu, què és el que succeeix quan il·luminem una placa metàl·lica, que és l'efecte fotoelèctric. Imagineu ara que la lot, la llanterna, la tenim a la part superior esquerra. Engego el lot i en lloc de pensar en ones, Einstein va pensar perquè, per altra banda, coneix el treball de Planck i dels seus quanta. Agafar la idea dels quanta de Planck però aplicant a la llum, diu, si imaginéssim aquests quanta, aquests trossets de llonganissa, però ara com si fossin petites caniques, imaginem que la llum està formada per aquests quanta. Si fossin aquestes petites caniques blaves, que seria la llum, que incideix sobre la placa metàl·lica, a la superfície d'una placa metàl·lica tens electrons, que serien aquestes caniques de color vermell, passaria com quan anàvem a escola i jugàvem nosaltres al pati a fer caniques, no? Amb una arrenques una altra, arrenques els electrons, tens corrent elèctric, se t'obren les portes al supermercat. Amb aquesta hipòtesi, bueno, Einstein va ser prudent, en la introducció del seu article diu tots sabem que la llum és una ona, doncs quan amb salut, ja fan interferències, etc, però la manera de poder explicar l'efecte fotoelèctric és acceptar que en determinades condicions es pogués comportar també com a ona o corpuscle, es diu també. D'aquesta manera, Einstein amb aquesta explicació iniciava o obria la caixa de Pandora no només amb la quantització, sinó amb el que es coneixerà com a dualitat d'ona-partícula. Perquè, de fet, clar, la comunitat científica molt bé, ja podem explicar d'aquesta manera l'efecte fotoelèctric, però, Albert, què ens quedem? És la llum una ona o és una partícula? I l'Albert diu, potser l'error aquí és com ens plantegem la pregunta. De fet, la llum encara és més curiosa, o la situació encara és més peculiar, perquè si tu li preguntes a la llum si és una ona, preguntar en física vol dir fer un experiment i fas l'experiment de la doble escletxa de Young, la llum et respon que és una ona. En canvi, si li preguntes a la llum si és una partícula, altra vegada preguntant ciència física vol dir fer un experiment i fas l'experiment de l'efecte fotoelèctric, la llum et respon que és una partícula. La qüestió aquí és que la llum, si voleu fer passar una mala estona a un físic,
el millor que podeu fer abans de bon dia i portar-li els resultats experimentals en lloc d'una ampolla de vi és preguntar-li què és la llum. I fareu passar una mala estona, perquè dirà, diantre, pregunta complicada. Què és la llum? És quelcom que encara ni tan sols podem respondre. El que podem respondre és com es comporta o què és el que fa quan nosaltres interaccionem amb ella. Si nosaltres interaccionem amb ella fent l'efecte fotoelèctric, sabem que es comporta com una partícula. Si ho fas amb l'experiment de la doble ranura, sabem que es comporta com una ona. Però què és exactament? Que per nosaltres és quelcom contradictori. Una ona no pot ser una partícula. Què és la llum? Fixeu-vos que la comunitat científica era un trasbals tot això. Començaven a plantejar-se moltíssimes coses que n'hi està passant quan ens anem a lo més petit. Però Einstein també havia publicat la teoria de la relativitat especial, amb la qual també se sabia que coses estranyes passaven quan anaves a la velocitat de la llum. Amb la qual una mica podíem dir, la llum és així d'estranya i potser és cosa de la llum aquestes coses quàntiques, que ja havia batejat Planck amb els seus quantos. Però en 1913, aquest jove físic, anomenat Niels Bohr, va revolucionar o va donar un pas encara més en el camp de la física quàntica, i és que va portar la quantització a l'àtom, a l'essència de la matèria. Què és el que va succeir? Niels Bohr era deixeble de Rutherford. Rutherford havia fet un experiment extraordinari i havia fet un model atòmic completament diferent. Havia fet un model atòmic que probablement és el que tenim tots en l'imaginari col·lectiu. Quan us demanen que dibuixeu un àtom seria aquest nucli amb els electrons orbitant al voltant del nucli com si fos un petit sistema solar en miniatura. És la imatge que tenim més o menys tots al camp del que és un àtom. En canvi, el sistema planetari de l'àtom de Rutherford tenia un petit problema. Un problema tan sutil com que la matèria de l'univers no podria existir, perquè a diferència dels planetes, els electrons estan carregats, tenen càrrega elèctrica, i quan donen voltes, quan estan girant, radien, per tant perden energia. És a dir, en qüestions de fraccions de segons haurien de caure, a mesura que van perdent energia, haurien de caure en espiral fins al nucli. És a dir, els àtoms haurien de col·lapsar, no podrien existir segons la física clàssica. Rutherford va anar al primer congrés de Solvay, que es va celebrar a Brussel·les, on Planck i Einstein presentaven els seus quàntum. Ja s'estava discutint aquest naixement de la física quàntica. Quan va tornar, li va donar a Niels Bohr, que era el seu deixeble, i va dir, mira, et passo aquests articles dels quanta de llum, aviam si t'inspiren l'àtom. I efectivament, Niels Bohr va agafar la idea dels quanta i els va portar a les òrbites atòmiques. I ell va postular que hi ha certes òrbites, només hi ha certes òrbites que estan permeses, que són justament on estan els electrons. I aquelles òrbites són estables, no emeten radiació. De fet, l'àtom només pot estar en aquesta òrbita, però quan passa la següent no ho fa fent una trajectòria perquè està prohibit, no pot estar entremig, sinó que ha de fer un salt quàntic, ha de desaparèixer en una òrbita i aparèixer en una altra. En aquest cas ho fa absorbint un quanta de llum, que seria un fotó, per pujar. Per pujar a l'altre ha de fer el mateix, desaparèixer d'una i aparèixer l'altra absorbint un altre fotó, però no pot estar entremig. No pot estar ni aquí, ni aquí, ni aquí. Per tant, no pot caure en espiral cap al centre. D'aquesta manera i amb aquesta quantització es aconseguia explicar també tots els espectres d'emissió atòmiques, etc. Ja teníem tot un èxit en aquest sentit. Però hi havia una pregunta que Bohr no havia aconseguit contestar, i és per què aquelles òrbites en concret són les seleccionades o són les que són estables dintre d'un àtom. Ho havia fet una miqueta ad hoc perquè encaixés amb els resultats. Fins que arriba aquest personatge aquí. Ens traslladem, fem un altre salt temporal i ens traslladem a 1923. El príncep Louis de Broglie, en la seva tesi doctoral, presenta quelcom bastant més revolucionari. I és que de Broglie admirava molt a Einstein i quan Einstein va parlar no només dels quantes, sinó de la dualitat o una partícula, de la llum, de Broglie va pensar que havia de ser alguna més general, no només per la llum. A més, Bohr acabava de quantitzar l'àtom i deia, i si anem una miqueta més enllà i
no només la llum es pot, que pensàvem que era una ona, es pot també comportar com a partícula, però i si les partícules també es poguessin comportar com a ones? I va començar amb els electrons i va agafar el model atòmic de Bohr. I el que va postular aleshores de Broglie és que els electrons eren també ones, no unes ones qualsevol, sinó ones estacionàries. Una ona estacionària, quan toques la guitarra, fas una ona estacionària. És una ona que està fixada pels dos extrems i va fent ventres i nodes. El que deia de Broglie era que les òrbites estables de Bohr, aquelles que només podien existir perquè els electrons fossin estables, eren aquelles que aquesta corda, amb aquesta ona estacionària, quan la tancaves, quedava tancada, és a dir, node coincidiria amb el node. Les altres que hi havia entremig, amb aquelles llargades de la corda, quedarien obertes. Les úniques que encaixaven eren les òrbites que de Broglie havia fixat i també els experiments havien reconfortat, reconfirmat. Clar, de Broglie plantejava això, la comunitat científica encara estava més liada que abans. Lògicament, les mans al cap dient, bueno, què és la llum? Ja ni tan sols ho sabem, però diantre, què són les coses? Què és la matèria? De què estem formats nosaltres? També poden ser ones? I ones de què? De què diantre estem parlant? És a dir, de perduts al riu, però encara més confosos de l'estranyesa d'aquest món quàntic. I ja fem el salt a 1925. A 1925 neix el que coneixem com a la mecànica quàntica. Anem a fer un petit incís aquí, perquè fixeu-vos que estem parlant 2025, que estem fent... Anem a fer el truc dels informats. Ah, ja estava? Sí. De pagar, tornem a començar. Estàvem dient que aquest any se celebra l'any internacional de les ciències i tecnologies quàntiques pel centenari del naixement de la mecànica quàntica, però ens n'hem anat a 1900, no 1925, per veure el naixement de la física quàntica. Perquè el que neix a 1925 és la mecànica quàntica. A vegades dius, bueno, quina diferència hi ha? Fixeu-vos que des de 1900 fins a 1925 el que fan Planck, Einstein, Bohr, també de Broglie, és agafar la mecànica clàssica, és a dir, les lleis matemàtiques que descriuen la mecànica fins a finals del segle XIX i fiquen tirites, van ficant parxes, de cop i volta agafen la radiació i la quantitzen, agafen l'àtom amb els seus nivells energètics, agafen els números quàntics i ho quantitzen. És a dir, van fent apanys per arreglar-ho, però arriba un moment en què la tensió ja és insuportable, és a dir, les coses ja no s'agafen. Poc abans de 1925 es postula l'espín dels electrons, que no té equivalent ja ni tan sols en la física clàssica ni una imatge. Per tant, quedava ja molt clar que necessitàvem una mecànica, igual que la mecànica clàssica, però una mecànica que fos quàntica des dels seus orígens. Per fer un altre exemple, això és una miqueta com la música. La música seria com la teoria quàntica i la mecànica seria com la partitura, que és aquesta estructura, aquest conjunt de lleis que et permet interpretar i fer música. El que van fer aquests tres personatges aquí, 1925, Heisenberg, Schrödinger i Paul Dirac, va ser donar-li aquesta estructura matemàtica, aquestes lleis matemàtiques des de zero que ja podien descriure correctament el món quàntic. Heisenberg farà la mecànica matricial, Schrödinger la dilatòria i Dirac una algebraica. Es portaven a matar, sobretot els dos primers, perquè lògicament, aviam quina de les dues versions era la bona. Hi havia per gustos barrets. Al final van trigar molt poc a adonar-se que eren equivalents. De fet, fins i tot avui en dia encara treballem, depenent del sistema que agafes, el que és més còmode matemàticament treballar i hi ha equivalències entre les dues. Anem a centrar-nos primer en la mecànica ondulatòria. Schrödinger el que agafa és la imatge de Broglie, que les partícules es poden comportar també com a ones. Però de Broglie ho havia fet bàsicament amb l'àtom d'hidrogen, amb l'electró que està orbitant al voltant del seu nucli. I Schrödinger el que ho fa és que vol fer una funció d'ona que sigui generada, per qualsevol cosa, i la fa també per l'electró. La seva visió és, per exemple, si pensem, si jo us dic que aquí hi ha un electró en aquesta sala, el nostre imaginari de seguida pensa en una canica que estan aquí. Schrödinger de cop i volta trenca amb aquesta imatge
I bàsicament aquest electró estaria deslocalitzat, no seria una canica que està aquí, sinó imagineu-vos com la superfície d'aquest llac que us deia abans. L'electró estaria deslocalitzat i seria bàsicament una funció d'ona, seria una ona que s'estén en tota aquesta sala, mentre no l'estem mirant. Però aquestes ones, el mateix Schrödinger sabia exactament què significaven. Què volen dir aquestes ones? Fins que arriba aquest altre personatge, que és Max Born, que li dona una interpretació probabilística a aquestes ones. I aquí neix també tot el que es coneix com el principi de superposició, és a dir, aquestes ones que descriurien, aquesta funció d'ona amb les seves ones que descriurien aquesta partícula, bàsicament, diu ell, són potencialment la probabilitat que aquesta partícula estigui en alguna zona d'aquesta sala, que estaria completament deslocalitzada segons les lleis de la física quàntica mentre no l'estem mirant. Aquest principi de superposició bàsicament el que ens diu, mira, quan nosaltres sortim d'aquí de l'edifici de la Fundació, podem agafar el camí cap a l'esquerra, cap a la dreta o recte cap al mercat que teniu aquí davant. Heu de triar una de les tres. En canvi, si fóssiu o estéssiu en el món quàntic i us poguéssiu comportar quànticament, seria una funció d'ona que potencialment estaríeu anant simultàniament en les tres direccions, a l'esquerra, a la dreta i cap al mercat. El que fa Max Born és donar aquesta visió que són potencials probabilitats d'estats possibles. És a dir, si fóssiu quàntics no només podríeu anar a les tres direccions, sinó que obligatòriament hauríeu d'anar simultàniament a les tres direccions. Segons la física quàntica, tot el que és possible és obligatori. Clar, això pertorbava bastant, sobretot a Erwin Schrödinger. De fet, no li agradava gens la interpretació de Born de les ones de probabilitats. Ell era molt més de l'escola d'Einstein i li agradava pensar que hi havia cert determinisme amb les coses, perquè al final, si ho portaves a l'extrem, amb aquest principi de superposició, no sé si heu vingut amb cotxe, però si heu vingut amb cotxe i l'heu aparcat aquí al garatge i el vostre cotxe és de color vermell, ens agrada pensar que quan estem aquí segueix sent de color vermell. En canvi, si esteu en el vostre cotxe quàntic no seria pas així, sinó que el vostre cotxe, mentre esteu aquí, passaria a ser de tots els colors que el fabricant pugui construir. Vermell, negre, groc, verd, blanc, tots alhora. I és més, resulta que quan sortíssiu i anéssiu a buscar el vostre cotxe, potser us el trobàveu groc, tot i que odieu els cotxes grocs. Schrödinger, que no li agradava gens aquesta visió, perquè fixeu-vos que ja comencen a causar amb dubte què és el realisme. Una de les coses que no li agradava gens a Einstein és què podem dir de la realitat de les coses, aleshores. Ja no només què és la llum o què són les partícules, sinó diantre, fins i tot en quins estats estan. Si estan tots simultàniament, les coses no estan determinades a priori. I Schrödinger, el 1936, publica un article, el famós gat de Schrödinger, amb el que s'utilitza moltes vegades per parlar de la superposició i aquest col·lapse funció d'ona, però en realitat Schrödinger l'utilitza per demostrar que la física quàntica diu bogeries amb aquesta interpretació de Max Born, o aquesta interpretació que estava començant a agafar més pes, perquè Bohr i companyia també li donen força. I en lloc de fer-ho amb colors de cotxes o anar cap a l'esquerra o cap a la dreta, agafa dos contraposats, dos estats que perturben encara més, i és la vida i la mort. Schrödinger el que fa amb el seu Gedanken Experiment, amb el seu experiment mental, és imagineu que agafem una capsa i posem un gat a dintre, amb un dispositiu verinós, i ara canvio bastant l'experiment de Schrödinger, però per fer-ho una miqueta més clar amb els dos espais. Imagineu que agafa una canica i passa el següent. Faig recórrer una canica per un caminet, per un carril, i es trobarà amb una bifurcació, que té 50% de probabilitat d'anar cap a l'esquerra o cap a la dreta. Si la canica agafés el camí de l'esquerra, activaria el dispositiu verinós a dintre de la capsa i com a resultat tindríem el gat mort a dintre de la capsa. En canvi, si la canica agafa el camí de la dreta, no activaria cap dispositiu verinós a dintre de la capsa i com a resultat tindríem el gat viu a dintre de la capsa. Què passa quan ens n'anem al món quàntic i aquesta canica fos quàntica? Quan va recorrent el camí, molt bé, es troba la bifurcació i com si fos un riu, és a dir, les zones de probabilitat potencialment el fan passar per l'esquerra i per la dreta simultàniament. Alhora estaria activant i no activant el dispositiu verinós a dintre de la capsa i com a resultat tindria el gat viu i mort.
Però la cosa no només acaba aquí, sinó que el que diu el col·lapse de la funció d'ona, és a dir, tenim una funció d'ona que ens descriu que aquest gat està viu i mort alhora, diu, però segons, a més, les interpretacions que estan agafant la física quàntica, en el moment en què jo obro la capsa i vull veure un gat zombi dintre de la capsa, no se'm presenta així, sinó que el simple fet de fer la mesura col·lapsa la funció d'ona i passa el gat a estar viu o bé mort, però no amb dues coses. És com si aquestes ones de probabilitat d'aquesta partícula, no recordeu que us deia, està com en aquesta superfície d'ones potencialment de possibilitat a tota la sala, però en el moment en què jo obro la llum i miro, totes les petites probabilitats d'aquestes ones se'n van a zero i només sobreviu una, i passa a ser una química. És a dir, estic col·lapsant totes aquestes ones amb una sola, i les altres probabilitats se'n van a zero. Clar, això encara despertava moltes preguntes. Què passa amb les altres probabilitats? Per què se'n van a zero? Qui decideix que guanyi un o no l'altre? Qui decideix que el gat estigui viu o mort en el moment en el que t'observes? I és un procés, en aquest cas, completament aleatori. La física quàntica ens diu que vivim en un univers completament probabilístic i aleatori, en aquest cas. Si ens n'anem a l'altre desenvolupament matemàtic que vam fer, que és el desenvolupament de la mecànica matricial de Heisenberg, tot just en 1925 tornava de Copenhague d'haver estat treballant amb Niels Bohr, i Max Born precisament l'havia fet pregat docents, li havia donat una plaça a la Universitat de Gotinga. I quan va tornar, tenia dos maldecaps, o dos grans problemes. El primer era les òrbites de Bohr, que el portaven boig, i l'altre és que li va agafar una gran al·lèrgia. Es va agafar la febre de l'heno, no sé com es diu en català. No sap? Sembla que és el fenc. El fenc. Que és aquesta al·lèrgia pel pol·len. I va decidir anar-se'n al Mar del Nord, a una illa que no hi havia res, a curar-se d'aquesta febrada. I va ser allà, amb la tranquil·litat de l'illa, mirant el Mar del Nord, que, pensant en les òrbites de Bohr, deia, jo no em puc imaginar que no tinguin trajectòries. Què signifiquen aquests salts quàntics? Com diantre podem fer una mecànica, que és el que ell volia, com si fos aquesta mecànica de Newton, però que descrivís aquest comportament atòmic. Clar, com ho fas si no tenen trajectòries? És molt estrany. Fins que al final de dir, mira, saps què? Anava per la malament, però dic, a la merda del que estigui passant a dintre dels àtoms, m'oblido, desestimo ja imaginar-me què és el que està passant i em cenyiré només els resultats experimentals que puguem tenir al laboratori. I, com dèiem abans, quan saltem d'una òrbita a una altra, estem absorbint o emetent llum. Com que això és l'únic que puc mesurar en el laboratori, jo m'oblido d'intentar imaginar com és un àtom per dintre i què és el que fan. I d'aquesta manera hi comença a ordenar les dades que agafen al laboratori. La manera en què les ordena és fer una matriu. Una matriu, bàsicament, són files i columnes ordenades, però a més són coses discretes, és a dir, coincideix amb la seva dinàmica de les transicions quantitzades que hi ha a dintre dels nuclis. Però les matrius tenen una altra propietat molt diferent als números. És a dir, a la mecànica de Newton, posició i velocitat eren dos números. 3 per 4 són 12. 4 per 3 també són 12, és a dir, si multipliques velocitat per posició és el mateix que posició per velocitat, commuten. Això significa commutar. En canvi, les matrius no tenen aquesta propietat. En el moment en què en mecànica quàntica tens que la posició és una matriu i la velocitat és una matriu, no és el mateix multiplicar posició per velocitat que velocitat per posició. L'ordre importa. No és el mateix posar-te primer els mitjons i després les sabates que a l'inrevés. No, clar, això és estrany. Què significa? Que la cosa es comportarà diferent si jo primer mesuro la velocitat i després mesuro la posició que a la inversa? Què té a veure que nosaltres estem observant que no? A més, li sortia d'aquí naixia precisament el principi d'incertesa de Heisenberg. No podem saber amb precisió quina és la posició i quina és la velocitat d'una partícula determinada. Què ens impossibilita això? Tornem a les trajectòries. Hem de renunciar a les trajectòries. Heisenberg estava ben tranquil, deia, jo ja he decidit oblidar-me del que fan els electrons a dintre del nucli, però ja m'encaixa perquè els electrons, quan passen d'una òrbita a una altra, no ho fan com quan un nen salta d'un mur que el veu saltar, però corrent una trajectòria.
història, sinó que desapareix d'una i apareix en l'altra. Per tant, en certa manera, ella es quedava bastant tranquil. No tothom d'aquesta manera, no? Per totes les preguntes que suposava. I aquí ens arribem a 1927, crec, quan comença en el llac Como, es fa un congrés en el que Niels Bohr, amb Heisenberg, Jordan també, tots els seus deixebles de la seva escola, creen el que anomenen la interpretació de Copenhague. I bàsicament Niels Bohr la centra en la dualitat o l'article. El fet de que, el que comentàvem abans, què són les ones, ja no només amb la llum, perdó, què són les coses, ja no només amb la llum, sinó també amb les partícules. Les podem definir realment, el principi d'incertesa fins i tot li donava més força en aquesta interpretació, què és el que succeeix quan nosaltres estem mesurant, quina és la nostra influència en aquesta realitat. I d'aquí, sí, va apareixent, jo vaig desenxufar, però va apareixent. I d'aquí, Niels Bohr desenvolupa el que es coneix com a complementaritat. La complementaritat bàsicament vol dir que si en física clàssica ones i partícules són excloents, és a dir, si ets una ona no pots ser una partícula i viceversa, el que diu ell és que en física quàntica són complementaris i no excloents. De fet, aquesta imatge m'agrada molt per simbolitzar la seva idea, perquè si jo veiés la projecció d'aquest objecte des d'aquesta projecció, juraria i perjuraria que el que està veient no és un cercle. En canvi, si ho miren des d'aquesta altra projecció, juraries i perjuraries que allò que estàs veient és un quadrat, i un quadrat no pot ser un cercle, a no ser que facis aquest exercici de moure't en aquesta altra dimensió i veus que el que tens és un cilindre. Amb la mecànica quàntica el que veiem són aquests reflexos, són aquestes ombres de les parets, en dues dimensions. Veiem la ona, veiem la partícula, pensem que una ona no pot ser partícula. Quina és la incapacitat que tenim nosaltres per la quàntica? Nosaltres no podem fer aquest exercici veure el cilindre. És el que us deia abans, no sabem exactament què és la llum, no sabem què és la partícula si no interaccionem amb ella. És a dir, acabaven aquesta interpretació de Copenhague acceptant que tu el que pots saber de l'univers és el resultat de la teva interacció i les mesures que tu hi pots obtenir. Per això nosaltres ens quedem tranquils dient es comporta com a ona o es comporta com a partícula. A vegades fem abusos del llenguatge però no podem dir és una ona o és una partícula, no sabem el que és. Això a Einstein, per exemple, no li va agradar gens. El fet de no poder saber què són les coses realment, que no existeix aquest realisme. L'escola de Copenhague accepta molt bé que potser no hi hagi una realitat última o que si la hi ha, doncs mira, com a éssers humans no podem arribar a conèixer-la. I quan explico també, per fer-ne un resum de tots aquests conceptes, aquesta complementaritat, allà quan donava classes a la universitat m'agradava molt utilitzar aquest exemple. I és, imagineu que agafo un cubilet d'aquests de casino, que són de cuir per fora i una miqueta de gas per dintre, i fico un dau de 6 cares. Fico el meu dau de 6 cares dintre del cubilet, el moc, el sacsejo, el giro, el fico sobre la taula, aixeco el cubilet i el dau marca un 6. Com ens descrivia la física clàssica aquest fenomen relativament quotidià? Segons la física clàssica, jo agafo el meu cubilet amb el meu dau, el sacsejo, el giro, el fico sobre la taula, no sé el que està passant, però en el moment en el que aixeco el cubilet tinc la informació que el dau marcava un 6. Però la realitat ja estava definida abans. Marcava un 6, simplement jo no tenia la informació del que marcava. Però al moment que ho veig, sé que ja estava determinada. La física quàntica ens ho descriu d'una manera molt diferent. Segons la física quàntica, jo agafo el meu cubilet, el sacsejo, li dono voltes, el fico sobre la taula i abans d'aixecar el cubilet, el dau està en una superposició, està marcant totes les cares simultàniament. El dau està marcant un 1, un 2, un 3, un 4, un 5 i un 6. És en el moment en què jo aixeco el cubilet que la realitat es defineix i el dau passa a marcar, és a dir, totes les altres probabilitats desapareixen i només sobreviu una, que és el 6. I és aleshores quan la realitat es defineix i passa a marcar un 6. Els meus alumnes que ja portem tot el curs em diuen Sònia, ens estàs prenent el pèl i bàsicament el dau estava marcant un 6 abans que aixequés el cubilet. No tens ni idea del que estava marcant i t'acabes d'inventar que marcava les 6 cares simultàniament. Però no és així, de fet, mira, aixeques i veus, marca un 6. En canvi, hi ha un efecte que es pot mesurar, és a dir, té una conseqüència
mesurable en alguns experiments que podem fer en els laboratoris de quina seria la conseqüència que el dau estigui marcant les 6 cares simultàniament, és a dir, que estigui en superposició abans de que l'aixequem. De fet, és el que utilitzem en els ordinadors quàntics amb els qúbits, que són aquests bits d'informació. Ara sí que tindrem un problema, tornar a posar un vídeo i no es veu. Si em permeteu només un segon, vaig a canviar la resolució de la pantalla, a veure si canviar la freqüència em torna a funcionar millor, o bueno, potser haver-ho reiniciat m'aguanta una miqueta més. Bueno, anem a posar el vídeo. El vídeo que us posaré és aquest experiment en el que us deia que es poden veure la conseqüència de que aquell dau estigui marcant les 6 cares simultáneamente, si nos permite. Y aquí tenemos al padre de todos los cuánticos. El experimento de la doble ranura, que tiene muy mala fama. Para entender este experimento, primero, cómo actúan las partículas o las bolitas de masa. Si disparamos al azar un objeto pequeño, canicas por ejemplo, allá, vemos reflejado un patrón en la pared de detrás en la que han rebotado tras pasar por la ranura. Y ahora, si abrimos una segunda ranura, lo lógico es esperar ver una segunda franja en la pared de detrás. Probemos con ondas. Las ondas alcanzan la ranura, se propagan y llegan a la pared de detrás, donde tienen mayor intensidad justo enfrente de la ranura. La franja de resplandor demuestra precisamente es un efecto similar al de la franja que dibujan las canicas, pero cuando añadimos la segunda ranura ocurre algo distinto. Si la parte de una onda choca con la inferior de otra, entre ellas, de esta forma, en la pared obtenemos un patrón de interferencias. Donde chocan las partes superiores hay más intensidad. Las líneas resplandecientes, no hay nada. Así pues, cuando es decir, Bueno, aquí bàsicament ha fet el de les ones que hem vist abans, però com que s'anava tallant, es veu el patró d'interferència quan és una ona i en canvi quan són partícules es veuen les dues franges. A través de dos ranuras obtenemos dos franjas de golpes. Pero con ondas, el resultado es un patrón de interferencias con muchas franjas. Bien, de momento, vamos a ponernos prácticos. Ara fa l'experiència, s'han anat. Materia. Como una canica diminuta. Fem exactament el mateix, però amb Hacemos una electrons. ráfaga a través de una ranura. Se comportan como las canicas, solo una franja. Si lanzamos estos pedacitos minúsculos a través de dos ranuras, tendrían que dibujarse, como en el caso de las canicas, dos franjas. ¿Qué? Un patrón de interferencias. Hemos lanzado electrones, pedacitos de materia. Pero aparece un patrón como con las ondas, no como con las canicas. ¿Cómo? ¿Cómo pueden trozos de materia generar un patrón de interferencias como una onda? No tiene sentido. Pero los físicos son muy inteligentes y pensaron, quizá las bolitas rebotan unas contra otras y crean ese dibujo. Y decidieron lanzar los electrones de uno en uno. Así no podían afectarse unos a otros. Pero estuvieron así una hora y vieron aparecer el mismo patrón de interferencias. No podemos ignorar la conclusión. Cada electrón sale partícula. Se convierte en una onda de posibilidades, pasa por las dos ranuras e interfiere consigo mismo hasta que golpea la pared como partícula. Pero matemáticamente es aún más curioso. Pasa por las dos ranuras y por ninguna. Pasa por una y por la otra. Todas estas posibilidades están superpuestas las unas con las otras. El experimento desconcertó muchísimo a los físicos, tanto que decidieron mirar con atención para decidir por qué ranura pasaba en realidad el electrón. Pusieron un dispositivo de medición junto a la pantalla de las dos ranuras para ver por cuál pasaba y lanzaron el electrón. Pero el mundo cuántico es mucho más misterioso de lo que podían haberse imaginado. Cuando miraron, el electrón volvió a comportarse como una canica pequeña. Dibujó un patrón de dos franjas,
no un patrón de interferencias. La misma acción de medir u observar por qué ranura pasaba conllevó que solo pasara por una, no por las dos. El electrón decidió actuar de manera distinta, como si fuera consciente de que Y en ese momento los físicos adentraron para siempre en el extraño submundo de los acontecimientos cuánticos. ¿Qué es la materia? ¿Canicas? ¿Ondas? ¿Y ondas de qué? ¿Y qué tiene que ver el observador con todo esto? El observador destruyó la función de onda con solo mirar. Us en recordeu com jo us deia amb l'exemple del cubilet? Quan el tinc boca baix, el dau està marcant les 6 cares simultàniament i hi ha un efecte que es pot mesurar en el laboratori, que és en conseqüència que estigui en superposició amb totes les cares alhora. És com aquesta primera part d'aquest experiment, que aquest sí que es pot fer. Quan llences els electrons un a un per aquestes dues franges, passen per l'esquerra i per la dreta simultàniament, és a dir, estan entrant en superposició. I el que nosaltres mesurem a la pantalla final és aquest patró d'interferències, coherent amb haver-se comportat com a una ona i haver passat pels dos i interferit en si mateix. En canvi, us en recordeu també que jo deia, en el moment en què aixeco el cubilet, de totes les possibilitats, només en sobreviu una, estic col·lapsant la funció d'ona. És el fet de fer l'experiment i mesurar. Aquí seria en el cas quan es fica aquest gran ull, quan diuen, ostres, l'electró s'ha dividit en dos, passa per les dues simultàniament, com vol això, jo vull veure com ho fa. Però en el moment en què fiquen l'ull ja estan mesurant, amb el qual estan col·lapsant i ja no es comporta com una ona, sinó com una partícula. Conseqüentment passa o bé per l'esquerra o bé per la dreta, però no pels dos simultàniament. Però a la pantalla final ja no tenim aquest patró d'interferència, aquesta espècie de codi de barres, sinó que tenim les dues franges, coherent amb que hagi passat per una o per l'altra. Per mi aquest experiment deixa molt clar tots aquests principis als que estàvem parlant abans, la dualitat d'una partícula, la funció d'ona i la superposició, els salts quàntics o col·lapse de la funció d'ona també que introdueix amb aquesta discontinuïtat Heisenberg i amb aquest recull fins a 1925, encara queda molta història, però farem primer aquesta primera part per celebrar aquest centenari de 1925 amb el naixement de la quàntica i amb aquest gran concepte doncs ja deixem aquí. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Si algú de vosaltres, a veure si ho preguntes tot, bueno, us donaré un premi. Però si no, és el vostre moment